princesa i tots dos vivien al castell. La princesa se sentia molt sola i s'avorria molt en el castell i de vegades deia: Ai, que trista que estic. Al castell hi havia dos guàrdies que vigilaven la porta. De tant en tant, l'un li deia a l'altre: pels voltants del castell hi havia un poble on vivia molta gent. I molt lluny d'aquell país hi havia un cavaller que es deia Jordi i tenia un cavall blanc. Un dia, un dels guàrdies del castell va dir: era un drac molt gros que vivia a prop del poble, en una cova, i sempre tenia molta gana. I sabeu què deia? Ai, quina gana que tinc! Aquell dia al drac se li va acabar tot el menjar i va baixar al poble a buscar-ne. I va dir: cada dia em menjaré aquí persones. la gent del poble tenia molta temor i no sabien com defensar-se del drac i li deien: És el drac dolent que fa por a tota la gent. Però el drac repetia: Cada dia em menjaré aquí persones. aleshores la gent del poble van decidir fer cada dia una rifa, el drac setmanal, per a veure qui li tocava d'anar a la cova del drac. I dia la gent que dia. Qui li tocarà avui? El primer dia van fer la rifa i el rei va dir: Avui li tocarà Xinis, Laura Liau, Anna, Laura Casanova, Laura Batero, Roser, Pau, Laura, Casanova, Anna, Laura Liau i Genís no tenien gens de temor i anant cap a la cova cantaven. Va, veure com van cap a la cova i cantem? Va. I van arribar a la cova. I se'ls va menjar. I el drac va fer: el segon dia van tornar a fer la rifa i el rei va anar cap al poble i la gent primer va dir... Què va dir la gent? li tocarà avui. Avui li tocarà Andreu Arrejavi, Andreu Casanova, Elena, Janira, Coral i Gerard. Gerai, Coral, Janira, Elena, Andreu Casanova, Javi i Andreu Arres sí que en tenien de temor, sí, i anant cap a la cova del drac cantaven. I van arribar a la cova. I se'ls va menjar. Torna-ho a fer, drac, no ho fes. Va arribar el tercer dia i van tornar a fer la rifa i la gent va dir... El rei va anar cap al poble i va dir...
i anant cap a la cova del drac cantava. I van arribar a la cova. I se'ls va menjar. Al cap d'uns dies, al poble ja no quedava ningú. Llavors el drac va arribar al castell i li va dir al rei. I el rei li va contestar tot esperat. Però el drac se la va emportar i la princesa va dir. Quan ja eren a dins de la cova, el drac li va dir a la princesa. Però escolteu, algú ve. Qui deu ser? És el cavaller Jordi. Entra a la cova i li diu al drac. El cavaller Jordi lluita amb el drac. I va deixar el drac estès a terra. La princesa estava molt contenta i li va dir al cavaller. A terra, allà on va caure el drac, hi va néixer una rosa. El cavaller va deixar l'espasa i l'escut, va agafar la rosa i li va donar a la princesa. Llavors en Jordi i la princesa van començar a buscar la gent del poble. Ei, amics, on sou? A la banda del drac, que m'han matat. Ei, amics, on sou? A la banda del drac, que m'han matat. En la rosa, Jordi i la princesa van tornar a la panxa del drac i a l'acte va començar a sortir tota la gent del poble. Visca! Visca!